García i Sánchez. Aquesta xiqueta pertany a la Cort d'Honor de la Callera Major Infantil de Paterna. Xiqueta Victoria Morcillo de Jiménez. Xiqueta Martina Moncho i Ortega, que porta acompanyat pel xiquet Alonso Moncho i Coronado. Xiqueta Carla Garrido i Arjona, que porta acompanyat pel xiquet Sergio Talavera i Guzmán. Xiqueta Yanira Torres Alfaro, que porta acompanyat pel xiquet Eugeni Castellanos i Nieto. que pueda acompañar pel xiquet Rubén García i Ruiz.
Xiqueta Seila Durán i Reyes, que puta acompanyar per xiquet Iker Barrero i Bella. Xiqueta Sandra Carrillo i Meneses. Xiqueta Marta Arnaiz i García. L'última xiqueta en esperar per la nostra passarel·la és la nostra representant de l'any passat, xiqueta Clàudia Barrero i Bella. L'última xiqueta per a la imposició de bandes serà la nostra presentadora d'aquesta nit, xiqueta Natàlia Garrido i Arjona. Ara demanem al nostre president que acompanya Cristina dins del nostre escenari, no sense fer-li entrega abans d'un preciós ram de flors, i per a acomiadar-la demanem un fort